Només hi ha una paraula per definir el resultat de la Via Lliure i és èxit, èxit rotund. Fa 2 anys, quan es va fer la cadena humana que resseguia el Principat, hi havia dubtes. Hi havia dubtes de si la gent estava cansada, de si s'aconseguiria aquell objectiu, i es va aconseguir. L'any passat, amb la V-baixa, també hi havia dubtes, degut als anys de mobilitzacions que ja portava tota la gent que hi participava i tota l'organització. També es va aconseguir. Aquest any potser era quan hi havia més dubtes, perquè d'anys amb mobilitzacions ja en portem uns quants, però també s'ha aconseguit, i s'ha aconseguit amb escreix. El quadre plàstic que s'ha fet amb el punter resseguint tota la Meridiana fins al Parlament ha estat una expressió festiva, de mobilització, d'expressió de la ciutadania que hi anava. Ha sigut una cosa que s'ha fet entre tots. I agafant les paraules del president de l'ANC al final de l'acte, ha sigut una revolució cívica. Espanya n'ha de prendre nota, però sobretot Europa n'ha de prendre.